restauració de la barca de gala, instal·lada sobre una columna de 10 metres d'alçada al pati central del Museu Dalí de Figueres, ha estat el tema de la xerrada organitzada per l'Associació d'Amics dels Museus Dalí. La conservadora Irene Civil n'ha explicat els detalls i també la tasca del seu departament, que té per objectiu preservar obres i elements delineants per evitar-ne el deteriorament. El Museu Dalí té la particularitat que tot l'edifici és un muntatge artístic. La diversitat i heterodoxia dels elements i materials emprats per Salvador Dalí en aquestes instal·lacions ens obliga a fer servir un enfocament de restauració no pas de pintura tradicional, d'oli tradicional, sinó un enfocament més de restauració d'art contemporani. Per això hem de coordinar equips multidisciplinaris de conservadors i altres professionals. Per descomptat, treballem amb els altres departaments de la Fundació, com ara l'àrea artística, l'equip de museus, l'enginyer, els responsables de manteniment, etc. Però també treballem amb professionals externs afins a la nostra feina, com ara restauradors especialistes en altres àrees, laboratoris científics, fotògrafs, emmarcadors i diversos industrials. La barca de gala es va instal·lar al museu l'any 1984, al costat del Cadillac de 1941, on hi plou a l'interior, i l'estàtua de bronze de la reina Esther. La restauració s'ha portat a terme després d'una anàlisi molt completa i respectant la idea inicial de Dalí. Quan afrontem una intervenció de conservació i restauració integral, hem de tenir clars uns quants conceptes. Primer, la idea original de l'artista, en realitzar l'obra. Quin aspecte volia Dalí que tingués la barca? Com volia que es veiés? Sempre a punt d'anar a la mar com la tenien els pescadors o que li anés saltant la pintura groga? Hem de garantir l'estabilitat dels materials, sí, però sempre hem de respectar també el concepte de l'artista al crear l'obra, per no falsejar-la. Els treballs realitzats ara fa un any van haver de conviure amb l'activitat regular del museu, aprofitant la temporada baixa. Per tant, estarem treballant a la intempèrie durant els mesos més freds d'hivern, si pot ser de pressa perquè no vinguin els primers grups escolars francesos, al capdamunt d'una bastida de 12 metres, combinant el treball de manera que els dilluns, quan el museu està tancat al públic, es realitzin les tasques més brutes i sorolloses. Un any després de la seva restauració, els conservadors han comprovat que la intervenció va ser molt positiva.